yo lo pido con toda humildad y con todo respeto. Yo entiendo muy bien. Entenc que la organització del problema jo crec que ha quedat perfectament visualitzada, crec que l'objectiu ha quedat perfectament aconseguit. Jo m'agradaria que no se fes un precedent que a partir d'ara aquests plens se converteixin en una cosa distinta del que han de ser. Per tant, jo agrairia profundament des del PSM que tingués en compte aquestes consideracions i haguem deixat constància d'aquesta reivindicació que crec que s'ha aconseguit ja. Crec que no és necessari que estigui en tot escenari crec que s'ha reivindicat. Però no cal que no motius objectius perquè aquest llaç no és cap simbòlic és un llaç que s'ha col·locat en diversos districtes. Jo no hi perdré més temps en aquest assumpte. I demano, per favor, com us dic, que concreti el reglament o s'ha voltat també una manifestació també desfavorable, deixar clar una vegada que aquesta manifestació o aquesta reivindicació